Bueno, també aquí, a Juan Carlos Jerez, fa pocs dies llegint en un mitjà local que aviat hauria un relleu de la gerència de Mataró Televisió, així com un nou pla perquè el mitjà sigui viable. Perquè ens explica una miqueta què vol dir exactament això. Avui convidat a Ràdio La Veu TV a president de l'empresa municipal de comunicació Mataró Audiovisual, el regidor Juan Carlos Jerez. Bon dia. A partir de titular, així com les primeres línies de la notícia, se'n pot deduir una responsabilitat de l'empresa que no sigui viable econòmicament? Seria per al gerent o seria per l'estructura en general? No, aquí no es tracta tant d'una crítica a la gestió, sinó d'entrar en una nova fase. Els mitjans de comunicació en general estan enmig de moltes turbulències que tenen a veure amb els formats, amb els ingressos, amb el públic objectiu al qual s'adreça, amb els hàbits de consum de la gent, i això passa a Mataró Audiovisual i passa a qualsevol mitjà de comunicació, ja sigui ràdio, televisió o premsa escrita. O sigui que aquesta és la realitat. I aleshores, la reflexió, nosaltres el que vam acordar al començament, al gener del 2020, en el Consell d'Administració, era posar en marxa un pla estratègic per estudiar això, per estudiar quin era el context, què havia de fer Mataró Audiovisual per millorar, ampliar el públic objectius, si havia de canviar formats, tot aquest tipus de coses que tinguin a veure amb els continguts i sobre la gestió. Però, per altra banda, també nosaltres creiem que en un context de caiguda dels ingressos, fins i tot abans del Covid, perquè això ve d'abans del Covid, també havíem de presentar un pla de viabilitat. O sigui, el Consell d'Administració necessitava que des de la presidència i la gestió de Mataró Audiovisual presentessin un pla de viabilitat. Per què un pla de viabilitat? Perquè és el mateix que estem fent al conjunt de l'Ajuntament. O sigui, nosaltres fa més que gairebé 3 anys que parlem de pla de racionalització, però al final les coses són molt senzilles. Primer, l'administració local té prohibit tenir dèficit. Nosaltres hem de treballar amb superàvit, perquè està prohibit des del 2010, per la modificació de la Constitució a l'agost del 2010, està prohibit. No podem tenir dèficit. I aleshores, quan nosaltres demanem als diferents serveis i àrees de l'Ajuntament, els demanem que facin un pressupost, aquest pressupost, si s'amplia, és perquè ve alguna subvenció o alguna història, però en principi està prohibit de tenir dèficit, has de tenir superàvit. I això que demanem i que ho fem al conjunt dels serveis de l'administració és una mica la filosofia que volem que impregni també, en aquest cas, a Mataró Audiovisual. Si diem que hi ha el pressupost X, penseu que s'ha de complir. I aquesta, per fer això, nosaltres consideràvem que era necessari fer un pla de viabilitat econòmica per estudiar millor les possibilitats de millorar els ingressos, ja sigui per publicitat, per produccions pròpies, mirar si hi havia marge per reduir despeses, però per altra banda consideraven absolutament prioritari que per fer això també havíem de fer un pla estratègic per mirar quin havia de ser el futur immediat de Mataró Audiovisual un cop portaven ja 3 anys, aleshores ara ja portem gairebé 4, 3 i pico, de la fusió de la tele i la ràdio. És a dir, que al final hem fet una cosa nova, portem una sèrie d'anys caminant i ara toca aturar-se, reflexionar i dir, anem pel bon camí, hem de fer les coses d'altra manera, perquè ja dic que, i aquesta és la conclusió, volem entrar en una nova fase, fase ràdio, fase fusió, i ara estem en una altra fase en la que hem de mirar d'altres coses. Juan Carlos, parlem de pressupost Mataró Audiovisual, que inclou Mataró Televisió, Mataró Ràdio i continguts digitals i més d'una productora, és de 1.250.000 euros. D'aquests, aproximadament 2/3 part és subvencionada a partir de l'aportació municipal. Pel president de l'empresa, quin hauria de ser el pressupost de l'empresa i quina part subvencionada amb diners públics? Bueno, jo crec que quan es crea la Mataró Audiovisual, primer, la primera fase, la segona, quan es decideix la fusió de MUTV a Mataró Audiovisual, d'alguna manera els costos venen implícits. O sigui, si vols tenir una tele i una ràdio
i mitjans digitals costa això. Val? O sigui, el cost, si fa no fa, serà aquest 1.250.000 euros aproximadament. Ara, hi ha una part important, que són per la pròpia assistència del mitjà. O sigui, uh-huh. l'Ajuntament vol tenir uns mitjans de comunicació públics i diu, això costa tant i jo aporto una quantitat per sostenir l'empresa. Uh-huh. I després hi ha d'altres ingressos que s'han d'obtenir per la pròpia activitat que no és la que, d'alguna manera... Que és la productora, la publicitat... Exactament. I aquesta és la que s'ha de millorar. No només de cara a tercers, o sigui, que a l'àmbit privat, sinó fins i tot públic. MUTV va fallar en el sentit que naixia amb una vocació comarcal, però al final pràcticament només era Mataró qui pagava, no? Uh-huh. Doncs ja sabem la dificultat que hi ha que d'altres administracions, d'altres ajuntaments hi col·laborin, però bueno, no deixem de ser la capital de comarca i jo crec que hi ha possibilitats de... Hi ha persones que ens escolten o ens veuen de fora d'aquí o al revés, persones que són d'altres municipis del voltant que hi treballen o hi viuen, fan vida també a Mataró. Jo crec que hi ha la possibilitat d'ampliar l'objecte. O sigui, és a dir, no hi ha una quantitat ideal per dir a l'Ajuntament li agradaria gastar-se només això. L'important és que la que sigui cada any s'ha de complir, perquè és el que passa amb el conjunt de serveis municipals. I per fer això, doncs hem de millorar algunes coses. Vostè va dir que l'empresa ha de treballar en nous formats per adreçar-se als públics i ser més competitiva, posicionar-se a mitjà local referent i afegir-se a l'actualitat és molt lluny d'assolir aquest objectiu. La pregunta és, pot desgranar què vol dir cadascuna d'aquestes afirmacions? Bueno, els nous formats està clar. O sigui, ara mateix hi ha un gran consum d'informació i de continguts per el telèfon mòbil, per tablets. És a dir, que cada cop hi ha més gent i no necessàriament jove, que està veient productes amb uns formats molt, molt concrets, amb píldores informatives, o, ja dic, directament a tablets o a telèfon mòbil. I això, clar, nosaltres encara fem una televisió molt pensada, amb un percentatge altíssim, una televisió clàssica, per estar assegut al sofà o a la cadira al davant d'un televisor. I això està canviant. O sigui que hem de canviar els formats perquè estan canviant els hàbits de consum de la gent. En el tema de la proximitat, doncs, Mataró... La ràdio és superparticipativa, històricament s'ha nodrit de col·laboradors, identitats col·laboradores, a la qual cosa hi arriba a molta gent molt diversa de la ciutat, però està clar que un dels valors principals, a part de la participació, ha de ser la informació de proximitat. És a dir, hem de ser, si no els primers, perquè de vegada alguns esdeveniments, doncs quan passen, però... ser els primers en donar informació de proximitat a un cert nivell de qualitat i de profunditat en el tema, va? Perquè per això som un mitjà local. O sigui, aquí hem de ser, si no un referent, el referent. Hem de ser el referent i hem de treballar més. Jo crec que, no sé si vaig dir exactament que estaven molt lluny, però en qualsevol cas, jo estic més en el tema de que... ha de ser un dels objectius principals. Hem de ser el referent de la informació local perquè juguem a aquest avantatge que som el mitjà públic local i ha de ser un segell de Mataró Visual. I no dic que no es faci, dic que ho hem de fer millor encara. Millor. A la notícia ha parlat de no presència de les plataformes de comunicació, Movistar, Vodafone, Orange... que només es pot veure a través de la TDT. Creu vostè que es necessita aquestes plataformes? Jo el que crec és que hi ha un debat. Nosaltres estem fent el pla estratègic de Mataró Audiovisual, però abans, fa uns mesos, la xarxa audiovisual local de la Diputació, que engloba totes les emissores de ràdio i televisió del món local a l'àmbit de Barcelona, a la província de Barcelona, va fer el seu pla estratègic. I aquí et fa la foto
de com estan els diferents mitjans. I en el tema de la televisió està clar que estem competint en una liga que ja no és nostra. Ja no és nostra. O sigui, fins i tot les teles públiques a nivell autonòmic estan tenint greus dificultats. La gent consumeix, la gent que consumeix tele, ja no dic la gent que consumeix altres coses en el mòbil o la tablet, la gent que consumeix televisió clàssica també la consumeix d'una forma diferent, a través de les plataformes. I al final acabes veient els canals d'aquella plataforma. Sí, correcte. I ja no surts allà. Si tens la plataforma doncs, la que sigui de la teva operadora de telefonia, ja ni penses que encara hi ha alguns canals que estan en TDT i que si canvies en HDU o HD no sé què, podies veure. I és que no canvies. I això és un problema. O sigui, és un hàndicap afegit que les plataformes no ho tinguin. Pensar que en el futur les teles locals estaran a les plataformes és ciència-ficció. Perquè els hi costa estar a les autonòmiques. Els hi costa. Amb la qual cosa també hem de pensar que el futur immediat de les televisions locals a nivell singular, a nivell individual, serà molt difícil que estiguin a les plataformes, a no ser que s'inventi una altra cosa. Per això dic que l'única manera de ser en el món de les plataformes i en el món de la televisió, a part del que està extingit, que és la TDT, seria amb una xarxa, o sigui, sempre si la xarxa fos una televisió, sí, i alguns continguts de Mataró sortissin a la tele de la xarxa o a TV3, vale? Perquè nosaltres fóssim col·laboradors de TV3 i de tant en tant fes una desconnexió per comarques, m'ho invento, sí, i aquí surten la comunicació i els productes de Mataró Audiovisual o de qualsevol altre mitjà local. No? Però si no és a través d'una plataforma més gran, un tipus TV3 o una altra TV3, jo crec que és difícil pensar que tenim molt futur en aquest àmbit. Però això té un cost molt elevat, aquesta estructura. No, per això dic que hem d'estudiar nous formats, perquè fer continguts audiovisual potser en el futur, dic potser perquè jo no vull acabar de fer el pla estratègic, jo vull que es faci el pla estratègic a partir de la proposta d'una nova gerència, uh-huh, i que és la persona o les persones que estiguin al davant de Mataró Audiovisual, com la xarxa d'audiovisuals de Catalunya, com experts externs, siguin el que ens ajudin a fer aquest pla estratègic, uh-huh, per posicionar-los en el futur a curt i a mig termini. Per això jo crec que ara mateix la situació en general dels mitjans locals, per exemple, en l'àmbit de la televisió, uh-huh, és complicat, perquè fins i tot hem de fer despesa per adaptar-nos l'any vinent a l'acte, a l'HD. Sí, al canvi, sí. Al canvi. Hem parlat una miqueta de l'estratègia, hem parlat una miqueta del tema també de pressupostos. En l'oposició, què opina de tot el canvi i tota l'estructura? L'oposició? Sí. Bueno, està d'acord amb... En principi, diguem que hi ha força consens en la necessitat de canvis, en la necessitat del pla estratègic, en la necessitat d'un pla de viabilitat econòmica, i jo no m'he trobat cap resistència, i a part en la figura del nou o de la nova gerent, uh-huh, ha de ser consensuat, i ho saben, i jo crec que hi ha un ampli consens en què, un, en mantenir el mitjà, uh-huh, i l'altre, que per mantenir-lo cal que hi hagin canvis, cal entrar en un nou cicle, en una nova fase, uh-huh, respectant i agraint tot el que s'ha fet fins ara, recordant que sí que som un referent en moltes coses, o sigui que jo crec que per proposar sempre, ja abans he parlat de la graella participativa de la ràdio i una part de la tele, sí, perquè està feta amb col·laboradors i entitats col·laboradores, però per sempre l'esport, ara que Mataró no para d'aconseguir fites històriques en l'esport, correcte, tant masculí com femení, d'esports que no són els de sempre, no? El de sempre. Hòstia, alguna cosa a veure ha de tenir Mataró Visual, que porta molt de temps cobrint molt bé tota la informació i divulgació esportiva. És a dir, que ha fet una tasca importantíssima en la divulgació i en la informació de l'esport de Mataró. Jo crec que
jo crec que una part de l'èxit de l'esport de Mataró, jo també crec que és de Mataró Audiovisual. La cobertura de les grans esdeveniments de ciutat, les Santes, la Setmana Santa, el Carnestoltes, la Cabalgada Rei, la veritat és que hi ha gent, molta, que ho trobaria molt a faltar si algun dia no hi hagués aquesta cobertura. Estem acostumats a aquestes cobertures. O sigui que hi ha un patrimoni de gestió molt important, però tots coincidim que no podem deixar perdre aquesta oportunitat de fer una lectura del que està passant i adaptar-nos als nous temps. O sigui, és que toca, és que ho hem de fer, sí o sí. L'aposta real que fa actualment el govern municipal és de mantenir el mitjà públic, el local, obres de qualitat professional i garantir la independència informativa. Pot ser aquesta figura? Jo crec que el tema d'independència informativa, jo ara porto uns 4 anys, no arriba 4 anys de presidents, i abans havia estat 2 anys i pico de vicepresident. I jo crec que, jo no sé què passarà en la resta de mitjans locals, però hi ha una llibertat de funcionament i de no ingerència política brutal en matèria audiovisual. O sigui que hi ha moltíssima independència informativa, moltíssima, moltíssima. I fins i tot amb l'oposició, sí, pràcticament diria que ningú pensa que hi hagi ingerència política, o sigui, mai ens han retret res sobre continguts, o sigui que en general jo crec que hi ha un consens molt gran en que hi ha independència política i que ha de continuar tenint una independència com a mitjà, no deixa de ser un mitjà públic. Correcte. Però, sí. Parlem una miqueta del Consell Administratiu. Quina és la situació? El Consell d'Administració som un representant amb el vot punterat, o sigui, cadascú representa el nombre de regidors que tenim per cada grup municipal, i tres representants en representació, i valga la redundància, de les entitats més representatives de la ciutat, que van ser triats en el Consell de Ciutat. És a dir, actualment hi ha tres representants escollits en el seu dia pel Consell de Ciutat, i el que no s'ha renovat encara són aquestes tres persones que han de representar el conjunt de les entitats de la ciutat. O sigui, són ara mateix 5 grups municipals i 3 membres de les entitats. I en principi, en general, tant l'etapa anterior, el mandat anterior com aquest, la veritat és que és un consell molt constructiu i que va per feina i funciona. Jo crec que funciona. Estem a prop d'un gran canvi, no?, de matèria audiovisual, llavors. Jo no sé si... Pregunto. No sé si serà un gran canvi, perquè ja dic que hi ha un inventari, un patrimoni de coses i un bagatge que ja està aquí i que funciona molt bé. Jo crec que és, per mi és una nova etapa. O sigui, hem d'obrir una nova etapa i han d'haver canvis. I jo he dit, i potser s'ha malinterpretat, però he dit que Mataró Audiovisual s'ha d'alinear amb les estratègies de ciutat del grup Ajuntament. Què vol dir? O sigui, ara mateix també hi ha reflexions estratègiques a Tecnocampus, a PUMSA, que avui mateix he tingut una reunió sobre aquest tema, al propi Ajuntament, a Aigües de Mataró. Això no que està passant a Mataró Audiovisual amb el context dels mitjans de comunicació també passa perquè estem fent a tot el grup Ajuntament aquesta anàlisi estratègica de futur a mig i a llarg termini, perquè malgrat que els cicles polítics d'alguna manera són molt curts i ens obliguen a treballar a curt termini, alguns tenen o tenim l'obligació que la ciutat funciona al marge de nosaltres. Nosaltres passem i estem 4 anys, però la ciutat té vida pròpia més enllà de 4 anys. I a l'Ajuntament i a les empreses que formen part de l'Ajuntament tenen l'obligació de tenir aquesta visió estratègica a mig i a llarg termini.
I aquesta reflexió que estem fent a Mataró Audiovisual no és aliena a la que estem fent a Tecnocampus, a PUNSA, a AMSA o al propi Ajuntament. Doncs moltes gràcies a aquesta entrevista. És un plaer, com sempre, parlar amb Juan Carlos. Moltes gràcies a vosaltres. I he parlat d'un medi de comunicació que és públic i que tothom vol aquest medi. Moltes gràcies.